Confidències d'una reina és el títol de la novel·la de Teresa Sagrera que un cop teatralitzada omple els espais del Vilamogore medieval. Ens vam proposar que fessin l'adaptació a teatre i vam fer l'adaptació de nou escena per ser teatralitzades. I aquest serà ja el tercer any que fem la representació de la novel·la. L'obra està dividida en dues parts representades en diferents moments de la tarda. La primera, l'arribada dels reis al poble que es representa davant de la baixada de l'església de Sant Pere. Seguidament, a la primera part de la representació, el públic es mobilitza fins al camp, on hi haurà les justes de cavalls davant dels reis. Durant la tarda, a diferents espais del recinte hi havia estants i parades medievals i diferents petites actuacions, comptant amb el teatre infantil i la coral. Finalment, abans de tornar a la normalitat al poble, hi ha la segona part de la novel·la a l'escenari on els reis ja són a palau. Un dels punts més intensos és l'actuació de la Ramona, que és la mare de la Loreto, que és un dels personatges que ens representa el poble d'alguna manera, el poble de Vilamajor, al segle XII, i té un moment que ella entra a venjar-se del batlle, del Pere Roig, i és com una escena molt intensa, i després ella explica a la seva filla per què s'ha volgut venjar. L'intenció és que això duri i que sigui amè per la gent que vingui i que cada vegada la gent que ha repetit vegi alguna diferència i que la gent ho transmeti a l'altra gent. Animar a que la gent s'apunti, que la gent vulgui col·laborar, perquè realment la gent que col·labora s'ho passa molt bé, ens divertim molt. La intenció de futur del Vilamogore medieval és créixer amb voluntaris i oferir ben aviat una continuació de la història.